Ara farem una lectura rítmica de les notes de la partitura. Recordeu que hi havia tres ritmes diferents. Titi, o dues corxeres, ta, o negra, i blanca. Nosaltres, quan per llegir la partitura, utilitzarem les, síl·labes rítmiques. Ta, titi, i blanca. Fàcil que aquesta partitura digui així, ja que sí? Vinga, va, preparats? Començam. Titi, titi, ti, ta, ti ti ta. ta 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 ti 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 ta ti ti ta ta tida, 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 tida. blanca ti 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 ta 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 ti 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 ta ta blanca

Ha fàcil, eh, que sí? Bé, tornem a fer-ho i així podeu practicar més, una vegada més. Vinga, preparats i començam. Ti, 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 ta, ti, ti, ta, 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 ti, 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 ta, ti, ti, ta, ta, blanca. Ti, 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 ta, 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 ti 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 ta ta blanca ti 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 ta blanca ti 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 ta ta blanca perdón ta ti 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 ta ti ti blanca ta ti ti ta ti ti ta ta blanca ve i que esta és la lectura rítmica podeu veure el vídeo que és totes les vegades que volgueu i si voleu practicar tots sols nau més amunt poseu la partitura, la foto de la partitura i practicau. Si voleu enviar-me vídeos sabeu que sempre són benvinguts. Deu.